Molt bones, amics de Nintendo Hype. Avui us porto un unboxing d'una edició especial de Peaks and Love de Samurai Showdown. I bueno, us diré que la pròpia edició és pornografia de lluita, bàsicament. Així que, bueno, ja es veu a simple vista. Si us sembla bé, comencem a toquetejar-la una mica. El primer que podeu veure és que és un cover com si fos de Neo Geo, i això és pornogràfic. Aquí us diuen que inclou tres nous caràcters, bueno, nous personatges, i bueno, què us diré, putament impressionant els acabats, la veritat. Hòstia, el 20K de... Bueno. El logo de Senkei, les caràtules tal qual... És bastant espectacular, la veritat. Siguem realistes. Així que anem a obrir-la amb molta cura, de fet. A veure... que no la volem liar. No la vull tallar. Leïts, sigueu... Vale, ho aconseguim. Ho aconseguim. Ok. Perfecte. Hòstia, mira, el detallet aquest inclús. Uou! Mireu el que tenim aquí. És en Kei, tu antes molaves. Abans de fer l'SNK Heroines. Qui ha dit això? No sé, s'ha colat algú. Pues, hòstia, m'encanta l'acabat, és espectacular. He de dir que això ve amb sorpresa. I una de les guais, que és perquè al final vaig decidir no cancel·lar-la, és que té història, perquè els de Pinks and Love bueno, es van portar bastant de temps de crear-la, però a part d'això, el tema que jo tenia era que el Samurai Showdown Nintendo Switch no havia sortit gaire bé. Sí que és veritat que després ho van corregir, però d'entrada es veia bastant malament en portàtil i no funcionava gaire fluid. L'han parxellat, funciona suficient. Sí que és veritat que hi ha certes coses que no entren, com van fer amb Xbox i PS4, però bueno, coses que passen. Sí, com sigui, aquí tenim el joc estàndard, com podeu veure, sense més. I bueno, com podeu veure, està en francès, perquè no... Òbviament és una editora francesa, així que... Bueno, sigui com sigui, anem a obrir-lo. Perquè el detall guapo ja s'està veient de fons. Ahà, censurat. Anem a veure què porta. Suposo que és l'estàndard com a... l'espanyola, però... assumeixo que en francès. Així que... no està gaire malament, però com podeu veure és un nyordo de tres parells de nassos. I aquí ve la cosa guai. Samurai Showdown 2 per la Pocket. Senyors, amics. Amics meus. Una edició física d'això era l'hòstia, tio. Aquest sí que molava jugar-lo. I de fet van fer un joc a... que tinc també per la Switch, agafant l'esperit d'aquest i dels DS i dels de King of Fighters. Jo reconec que era fotut jugar-hi, vale, però era molt molt xulo el de Pocket, un trasto que valia una pasta i que bueno, em va costar suor i llàgrimes aconseguir de rebot. I mira, perquè no tenia primogènit per sacrificar, perquè si no... I, irònicament, aquesta, que corre part de Peaks and Love Games, aquesta sí que està més curradeta. Molt bon detall, la veritat. Bueno, molt bé. O sigui, bàsicament, qui és cutre és Koch Media, com podeu veure. La gent de Peaks and Love s'ho ha currat més. Molt bé. Molt bé, la veritat. És que el volia també per això, ja us dic. O sigui, pel detallet. Ara anem a veure l'últim detall que porta, que és... hòstia, això s'ha pagat, troncos. Li ha fotut pagament.
No. No, tio. O sigui, no. No, no, no li podeu fotre a pegar, col·legues, però bueno. Acabo de flipar. Vale. Espero, sincerament, que sigui Samurai Showdown en sencer, però The Art of Samurai Showdown. Home, espero que sigui tota la sencera. Això m'ha matat una mica. No us ho negaré. No sé per què han fotut pega ja. Però bueno, el libretto és bastant espectacular. Ai, Déu meu de ma vida. Mireu, veu? Cancellation incoming. Mira que no tenia, no les tenia totes, però bueno. A veure, el libretto està bé. Vale. Ja porta aquí la pega i de més. Es nota que és una edició, bueno, de tirada limitada i bastant manual. Anem a... Vale. Bé. Són... Està en francès i en anglès. Vale, bé. És un llibre d'art més aviat del nou. O sigui, del nou joc. Pensava que sortirien dibuixos i de més dels antics també. I no, és bàsicament del nou. No sé per què ho vaig pensar, però bueno, sigui com sigui, està bastant currat. Sí, això sí. Està molt xulo el tema que tinc jo amb... Vale, i aquí per acabar. Ja s'ha... Sincerament, s'havien pogut estirar una mica més. És la meva opinió personal. Està molt bé l'acabat del quadern i a més. Això no sé què han fotut aquí, sincerament. No sé en què collons estaven pensant. Però bueno, el tema és que... jo la vaig voler cancel·lar primerament pel tema del propi joc, ¿vale? Perquè sí que és veritat que les versions de PlayStation 4 i Xbox van regalar el primer Season Pass als primers mesos, crec. I a Switch, no. Es regalen personatges de DLC, hi ha uns pocs, però no ve el... Segons tinc entès, a la col·leccionista no ve el Season Pass. I ja hem vist que no hi ha cap paper ni res, o sigui... I clar, dius, hòstia, això ja, dius, toca els nassos. Després, perquè sabia això de la, de l'interior, de la portada interior, perquè ho havia vist. Però per altra banda... Estava molt bé perquè surt del Samurai Showdown 2 per la Pocket i el libretto. El tema del libretto m'ha fotut bastant la pega, però bueno, està bastant ben acabat. I per altra banda jo crec que haurien d'haver aprofitat i tret unes il·lustracions de la SNK antiga. Vale? Dels primers Samurai Showdowns dins del libretto, però bueno... Sí, com sigui, estic bastant content, si no, si més no, no espectacularment content, però l'important aquí és que jugaré els dos jocs i els tinc, o sigui, siguem realistes. L'edició col·leccionista està molt bé, m'encanta l'acabat de fora i de més, però sí que és veritat que principalment jo el que vull és jugar. Així que, bueno, amb això ens despedim del vídeo. Una salutació molt forta i recordeu, passeu-vos per Nintendo Hype. Vinga, fins una altra.